La Luisa va a l'associació discapacitat visual des del mes de setembre. Aquí ha pres anar amb bastó i sobretot ha rebut atenció psicològica que l'ha ajudat a estar més animada. M'havia quedat estancada amb la vista, però ara he ido perdiendo perdiendo de un any pa aquí, he ido perdiendo bastant. Estava molt hundida. A mi m'ha gustado sempre aprendre moltes coses i leer i tot hi, clar, leer, ara no puc leer, no puc escriure i estic aprendendo a escriure con d'informàtica. Una de les particularitats d'aquesta associació que es va fundar fa 20 anys és que dona cobertura a grups de població que a altres associacions no. Per exemple, els immigrants ningú els atenia a Catalunya, eh? ni tant els sex totals ni els de baixa visió i eh, els altres que no estaven sense atesos és a les persones que estan damunt del 10%, que són les persones que diem en baixa visió, que és tampoc no estaven gens tractat arreu d'Espanya, arreu de Catalunya, ningú els tractava, no? Aquí atenen les persones amb qualsevol tipus de discapacitat, sigui del grau que sigui. Fan atenció personal, psicològica i organitzen activitats adaptant-se a tots els casos. Fa 12 anys que es van instal·lar les Corts, on l'associació és tot un emblema, i ara rebran la medalla d'honor de Barcelona. Sempre que l'agraïa els premis que, que, que et reconeixen la feina que has fet. Nosaltres portem ja 20 anys a Catalunya. Penso que hem fet una feina molt, molt, molt guapa, eh? perquè hem transformat totalment la vida de les persones amb discapacitat visual, hem fet grans avanços al tema de l'accessibilitat, del tema cultural. Un dels serveis estrella de l'associació és el telèfon de l'Ull, el 900 905 505 on qualsevol persona pot trucar i resoldre els seus dubtes. Ens pregunten doncs, com puc continuar llegint, no? que és un tema dramàtic per la gent que deixen dirigir, gent que llegeix cada dia el diari o les llegeix moltíssim, doncs, després apareix l'audiollibre, els, els aparells informàtics per poder llegir, per poder llegir un text. Segons el Manel, queda molta feina a fer. S'ha avançat molt en matèria d'accessibilitat, però el repte de futur de les persones amb discapacitat visual continua sent la integració laboral.